Aquest vídeo és del dissabte 5 d'abril. Després de diversos intents d'anar al Port del Comte, vam acabar a la Molina, amb Play and Train. Va tocar matinar, però aquell dia va ser dels que saps que valdran la pena. Quan vam arribar, ja ens estaven esperant. La cadira d'esquí adaptat era diferent, més ampla, més estable, pensada per adaptar-se a qualsevol cos, a qualsevol realitat. I en aquell moment vaig sentir-me còmoda. Amb l'Ester, la instructora, vam anar a trobar el meu germà i gairebé sense adonar-nos-en ja estàvem baixant pistes. Ella era allà sempre, pendent de tot, amb una calma que feia confiar, ajustant cada detall. Va ser un 10. Vam fer moltes baixades i a vegades el meu germà ja no en seguia el ritme. Si no ho coneixeu, Play and Train és una associació que promou l'esport adaptat. Podeu trobar més informació aquí, teaming.net/associación Play and Train. I sí, @la Molina, les taules del bar, ni una inclusiva. Fail. En acabar, de nou a la meva cadira, amb un pim-pam. I em quedo amb això. Una experiència intensa, real, brutal. Gràcies a Play and Train, a l'Ester, al meu germà, a la meva mare i al meu pare, per fer-ho possible. I al final em quedo amb això. Fins a la pròxima, aventurers!